Doncs ens assentarem al centre del mat, amb cames creuades, una postura ben còmoda. Si necessiteu una manteta o un coixí per posar sota els glutis, per tenir l'esquena més recta, us el poseu. Mans sobre genolls i començarem inhalant pel nas i exhales per la boca. Inhales pel nas. Exhalem per la boca. I a la propera inhalarem i exhalem pel nas. Ens imaginem una llum que quan inhalem s'eleva fins a la nostra coroneta, a sobre del cap, i quan exhalem la fem baixar lentament fins a la base de la columna. Inhalant, s'eleva, i exhalant baixa. Relaxem braços, els ombros i les mandíbules. I escoltes la teva respiració. Observem com estem, com ens trobem. I així cada vegada més presents deixem enrere el que vindrà després, el que hem fet abans, i ens concentrem en el present. Començarem mobilitzant el cap suaument, fent mig cercle cap a una banda i cap a l'altra. Al teu ritme. Moviments molt suaus. I pares al centre, elevem el cap. Inhales, braços cap al cel. Ajuntes les mans, creu els dits i exhalant, allargues per davant. Allargues el tronc, el cap, el deixem anar relaxadament. I respires aquí. Inhalant i exhalant sempre pel nas. I pujarem cargolant vèrtebra per vèrtebra. Allargarem la mà dreta. Obres pit cap al cel, els ombros lluny de les orelles, inhales el braç esquerre a la diagonal i respires aquí. Si estàs còmode i veus que els isquions toquen a terra, pots apoyar el colze al terra. Si no et quedes, amb el braç estirat. I baixa el braç esquerre cap al terra, busquem la diagonal amb els dos braços. La distància de les mans és la dels nostres ombros. I segueixes respirant, inhalant i exhalant pel nas. I caminarem amb les mans cap al centre. Puges cargolant. Allargarem ara el braç esquerre. Obres pit cap al cel, inhales el braç dret en diagonal. I si estàs còmode, apoyes el colze al terra, si no segueixes a dalt. I baixarem el braç dret amb la diagonal a l'esquerra, s'apropa amb la distància de les mans a tots els ombros. I connectes amb la terra. I caminarem cap al centre. I puges cargolant vèrtebra per vèrtebra. Obrim pit, inhales, obres braços. I exhalant, t'abraces, arrodoneixes, mires malic, inhales, obres. I exhalant, creues els braços per l'altra banda. Cargoles. Una altra, inhales. Exhalant, arrodoneixes. I
I exhalant, arrodonem. T'eleves. Ens posarem de 4 grapes, lentament, les mans sota els nostres ombros, genolls sota caderes i els dits dels peus tocaran el terra. L'esquena ben llarga i les mans ben obertes, els dits ben arrelats. Inhalem i anem cap a la vaca, obrint pit, deixes l'abdomen avall i exhalant, arrodoneixes, anem a mirar una mica. Inhales, t'obres i exhalant, arrodonim. Inspires. I exhalant, arrodoneixes, empenyes amb les mans. Inhales, t'obres i et quedes aquí, empenyent amb les mans. I exhalant, tornes a arrodonir, empenyes i et quedes. Sempre respirant i inhalant i exhalant pel nas. Tornes al centre i fem un petit pas amb les mans al davant i començarem a fer cercles lliures amb el tronc, amb el nostre cos, completament lliures. Busques els racons, et descobreixes. Investigues com et trobes avui. Si vols, tanques els ulls. I vas compensant els moviments banda i banda. I pararem al centre, les mans sota dels ombros. Allargarem el braç esquerre i elevarem la cama dreta. Inhales, estires braç esquerre i cama dreta. Intentem que no se'ns obri la cadira. Busquem que estigui paral·lel al terra. I exhalant, genoll en colze. Inhales, eleves i exhalant, genoll en colze. I exhales. Tornem al centre i elevarem braç dret, cama esquerra. Inhalant i exhalant, colze, genoll. Exhales. Inhales, exhalant, mans al terra i ens assentarem sobre els nostres talons. Mans al davant, empenyen. Empengen els dits de les mans, els braços ben llargs. Ombros lluny de les orelles. Podem fer un petit moviment, banda i banda. I pararem al centre, cargolarem, pujant, cargolant, vèrtebra per vèrtebra. Cargolarem les mans cap a una banda, canyents cap a una banda, escalfem canells, cap a l'altra. Amunt, mans amunt, empenyen la paret i avall. Amunt, avall. Fem que vagi un amunt i l'altre avall. Obrim i tanquem punys, ben fort. Deixarem anar dits, braços, ombros. I portarem les mans sota els nostres ombros, dits dels peus a terra i elevarem els isquions, glutis cap al cel. Doblega genolls i empenya les mans. Barbeta cap al pit i respirarem inhalant i exhalant pel nas. Busquem en la respiració trobar-nos a nosaltres mateixos. Escoltar-nos. I baixarem un taló cap al terra i l'altre, com si pedaléssim. Eleves un i baixes l'altre. I anirem parant. Els peus caminaran lentament cap a les nostres mans.
Els peus els situarem sota les nostres caderes, deixem més o menys la distància d'una mà entre els pauets, doblegui genolls, braços relaxats i ens agafarem pels ombros per davant i balanceregem banda a banda, com si fóssim un pèndol. I deixem anar els braços i puja escargolant vèrtebra per vèrtebra. Inhala els braços cap al cel i exhalant les mans van pel centre. Ens situarem a la postura de Tadasana, ajuntarem els dits grossos dels peus, els nostres talons estan a una distància més o menys d'uns 3 ditets, de manera que els peus de la part externa formin una línia recta. Actives, eleves els dits dels peus, inhalant, i exhalant, els arreles del terra, sense la planta del peu ben arrelada. Activem els quàdriceps, abdomen, tanquem cosquetelles, ombros enrere, lluny de les orelles. Braços actius, coroneta cap al cel i barbeta paral·lela al terra. I sentim Tadasana a la postura de la muntanya. Inhales, braços cap al cel, mirem els polzes i exhalant, allargant pots doblegar genolls, baixes, lentament. Les mans van al terra, inhales, eleves el tronc, un pas amb la cama dreta darrere. Genoll al terra, obrim pit, mous cadera, banda i banda, escalfant i portem el peu esquerre darrere. Baixarem a la planxa, pit, exhalant, barbeta a terra i pujarem inhalant a la cobra. Una petita cobra, actives abdomen i exhalant baixes. Genolls i ens anem a la bassa, que senta sobre els talons. Empenyent amb les mans, braços ben actius, ombros lluny de les orelles. I sents com s'allarguen els lumbars, com s'estiren. Inhales i puges cargolant, te'n vas a la planxa. Obrim pit, dits els peus a terra i elevem isquions cap al cel. I empenyem amb les mans, talons, direcció cap al terra, barbeta al pit, inhalant i exhalant pel nas. Posa intenció a les mans, arrela bé. I escolta't. Inhales, eleves cama dreta cap al cel i la portarem entremig de les mans. Amb 1 o 2 passos, pots fer un primer pas, agafes el peu al davant, genoll a terra, obrim pit i fas moviments laterals. Mirem parant, tanquem cama esquerra al davant, els peus sota caderes, inhales, t'eleves i exhalant a la pinça. Pots doblegar genolls, busca la teva postura que sigui còmoda, l'adaptes. Portarem el braç esquerre, la mà esquerra, al davant, sota l'ombro, inhales, eleves el braç dret cap al cel. Exhalant baixes, incel. I exhalant baixes. Inhalem una altra vegada i exhalant baixes. Mà dreta sota l'ombro dret, inhales, eleves, braç esquerre al cel. I exhalant baixes. In i exhales baixes. Última, inhales i exhalant baixes, dobleguem genolls i puges cargolant vèrtebra per vèrtebra. Inhales cap al cel, obrint ales i exhalant pel centre. Ajuntarem pauets, anem a Tadasana, la postura que hem fet abans, arrelem bé els dits,
activa, quàdriceps, abdomen actiu, ombros enrere, lluny de les orelles, baixen, braços actius, coroneta al cel, inhales, braços cap al cel. I exhalant, allarga, cada vegada els moviments més amplis i més estirats. Inhala, eleves el tronc, un pas amb la cama esquerra darrere, si vols sense genoll, obres pit i ens n'anem a la planxa. Retenim l'aire i accelerem genolls, pit i barbeta. Inhales, te'n vas a la cobra, exhalant, et quedes al centre. Separarem les manetes fora del mat, colzes cap al cel, els ditets ben connectats amb el terra, inhales, eleves el tronc i mires cap a la dreta, torsió. Exhalant, baixes, inhalem esquerra, exhalant, baixem. In, dreta, exhalant. In, i exhala, centre, les mans tornen al costat del tronc, genolls, i pugem directes a gos mirant avall. Si estàs cansada, et pots assentar sobre els talons a balança. I respires, gos mirant avall, pots pedalar, punta, tal, punta, tal. I anem parant, la mà dreta s'aproparà al peu esquerre, direcció en torsió. Creues, mires per sota el braç i respires aquí. I torna la mà davant. Ara és la mà esquerra que s'apropa al peu dret. Busques la direcció, mires per sota el braç sense forçar. Després tornarem a aquesta postura, un pèl. Intentarem avançar un pelet més. I tornes al davant. I respires aquí, el gos mirant avall. Isquion cel, arrel els dits. Ombros lluny de les orelles. Empeny i creix. Inhales, cama esquerra cap al cel i la portarem entremig de les mans. Obres pit. I tanquem cama dreta al davant, dit gros amb dit gros, inhales, eleves el tronc i exhalant et plegues la pinça. Pots agafar per darrere les cames. Inhales, eleves el tronc, obres ales cap al cel. I exhalant pel centre. Inhales, eleves braços, creues dits, i torsiones cap a la dreta. En diagonal. Inhalant, tornes al centre i exhalant, anem cap al lateral esquerre. Inhala, centre, baixen braços. Ombros enrere. I anem a la postura de Tadasana activa. Inhales, braços cap al cel. I exhalant, allargues el tronc. Les mans van al terra. Inhalant, eleves el tronc i fas un pas amb la cama dreta o fas un saltet cap enrere. I te'n vas a la planxa. Cames actives i vas davant, darrere a la planxa amb els pauets. I pararem aquí. I genolls, pit, barbeta, pots baixar o podem baixar flexionant, com tu vulguis, amb xaturanes. Exhales i inhales o te'n vas a la cobra o el gos mirant amunt. Tu tries. Exhalant, gos mirant avall. I empens amb les mans. Ombros, lluny de les orelles, rotació cap enfora dels ombros. Les nostres axil·les es volen mirar entre elles. Barbeta cap al pit.
Inhales, cama dreta cap al cel, s'eleva. I la portarem entre mig de les mans, exhalant. Obres pit, el taló se'n va cap al terra, de darrere, i eleves els braços cap al cel. Si és molt difícil, pots pujar, mans sobre genolls, t'eleves i eleves els braços. Les caderes miren endavant, ombres lluny de les orelles i aguantes aquí, arreles. I obrim els braços en creu. La mà al davant, empeny el terra, al darrere també. Busques que estiguin a la mateixa alçada, guerrer 2, mirar endavant. El genoll no entra cap endins, sinó que mira endavant i respira. Girem maneta cap al cel, inhalant, te'n vas al guerrer pacífic. I exhalant, portarem el colze sobre la cuixa al davant, obres pit, inhales, braç esquerre en diagonal. Empenys, no t'enfonsis, sinó que separes el tronc de la cama dreta. I baixes, gires el coll de darrere i anem a gos mirant a dalt. Pedales. I anem parant. La mà dreta vol anar a buscar el turmell esquerre. Si no arriba, t'agafes de la cama, simplement avancem un palet més de la torsió que hem fet abans. Mires per sota l'axil·la, l'aixella i respires, empenys amb la mà esquerra. I tornes, canvi de mà, busquem la cama esquerra, el turmell, la cama. I tornes. Inhales i portarem la cama dreta cap al cel i la portarem entre mig de les mans. Obres pit i tanques cama esquerra al davant. Inhales, eleves tronc i ens plegarem a la pinça. Dobleguem genolls, braços per darrere i puges a la cadira. Ombres lluny de les orelles. Mirem que els nostres genolls no passin per davant dels peus. I baixen les mans pel centre, davant del pit. Inhales. I exhalant, torsiones cap a la dreta. Empeny amb el colze sobre la cama dreta. I torsiones. Inhales, centre, i exhalant, esquerra. Tornes al centre, baixen els braços per darrere, estires cames, creues dits i els braços volen anar a tocar el terra. Et plegues. I lentament doblegues genolls, els braços tornes, descreues els dits i puges passant per cadira inhalant. Exhalant, mans pel centre. Rotació, baixem les mans i rotació d'ombros enrere, deixem anar. Esteu totes bé i seguirem. Ajuntarem els ditets dels peus i inhales, braços cap al cel. Exhalant, allargues al davant, les mans al terra. Inhales, allargues el tronc i fem un saltiró o un pas amb la cama esquerra. Anem a la planxa. D'aquí o et quedes a la planxa aquí o podem provar de baixar els colzes primer un i després l'altre. Baixes i puges. I tornem-hi. Si et canses, pots quedar-te amb genolls. Baixes i puges. I si et canses ja ho saps, genolls a terra. Baixes i puges. Accelerem, podem baixar exhalant, genolls pit barbeta, o baixem exhalant, amb xaturanga, en planxa, inhales a la cobra o gos mirant amunt.
I genolls a terra, t'assentes sobre els talons. Balasana. Podem portar els braços cap enrere, les mans mirant cap al cel. Fas un petit massatge, movent-te amb la gana. I portarem els braços al davant i anirem cap a l'ús mirant avall. Inhalant i exhalant pel nas, empenys amb les mans. Paraules, punta, taló. Inhalem, cama esquerra cap al cel i la portarem entremig de les mans. Obrirem el pit, el taló de darrere toca el terra i elevarem els braços per davant. Actives les dues cames, sent la força interior. Si t'és molt difícil pujar directe, poses una mà sobre el genoll, l'altra i t'eleves. Mirant cap al cel. I obrim braços en creu a carregós. Mirem que sigui a la mateixa alçada i empenys amb els dits, com si trepitgessis el terra. Les caderes paral·leles al mat, mirant endavant. Ombros relaxats, lluny de les orelles. Inhalem, braç esquerre cap al cel, gires la maneta, verdi pacífic. I exhalant, portarem el colze sobre la cuixa al davant. Obres pit, empenys amb el colze i elevem el braç dret en diagonal. I baixa el braç dret, portarem el peu esquerre darrere, l'ús mirant avall. I respires aquí, empenys amb les mans, creixes cap al cel, els isquios volen tocar el cel. Talons, direcció cap al terra. Allà on puguis arribar està fantàstic. No et jutgis. Disfruta de cada moment. I inhalant, cargoles, te'n vas a la platja. I exhalant, eleves isquions cap al cel. I inhalant, anem a la platja, cargolant l'esquena. I exhalant, puges. I última inhales, cargoles a la planxa. Genolls al terra i ens assentem sobre talons a balasana, empeny amb les mans. I pujarem cargolant dreta cap a dreta. Ens situarem al centre del mat i amb la mà dreta els pauets toquen el terra. Amb la mà dreta ens agafarem el turmell dret. T'assentes sobre els talons i inhales, eleves el braç esquerre. I curves fins on pots. I exhalant baixes. Inhales, eleves. Exhalant baixes. I última inhalant. I exhalant baixem i fem un canvi amb la mà esquerra que agafa el turmell esquerre, inhales, eleves. I exhalant baixes. Inhales. I exhalem i última, inhales. I exhala. Pots agafar dels dos, inhales, eleves, obres pit. Si molesta el cap, el pots portar cap al pit. I exhalant, baixem lentament. També la balasana, els braços enrere, mans mirant cap al cel. Ens assentem sobre els talons i balanceges banda i banda. I anem parant i puges cargolant vèrtebra per vèrtebra.
Ens assentarem cap a un cantó, portarem les cames al davant, sentint els isquions al terra connectats. Portarem el peu dret, apropet de l'isquió dret, prop del glutis, tot el que puguem. L'esquena recta, el peu esquerre en flex, la cama activa. Nosaltres creixem cap al cel, la coroneta va cap al cel, mà dreta al darrere, ens equilibra, els ditets de la mà a darrere, toquen el terra, inhales, braç esquerre cap al cel, i exhalant, t'abraces la cama dreta i torsiones. Comences torsionant des de la cintura i l'últim que gires el cap. Empeny amb el peu esquerre, peu en flex, i creix cap al cel. Inhalant i exhalant pel nas. Amb l'inhalació aprofites per créixer i amb l'exhalació per avançar un pelet més. I tornes cap al centre, estirarem la cama dreta i sentirem que els dos isquions toquen el terra. T'obres els glutis, cuixes cap endins, els pauets en flex ben actius, pots doblegar els genolls perquè el que portarem és l'abdomen a les cuixes. No volem portar el cap als genolls, sinó que ens interessa més allargar que portar el cap als nostres genolls. Inhales, eleves braços i exhalant, allargant, vas a buscar una agafata, pot ser els peus, a les cames, al mat. Obres pit, no arrodoneixis, sinó que obrim. I relaxes. Inhales, creixes. I exhalant, avances, si pots estirar un pelet més les cames, estires. Inhales, creixes. I exhalant, avances profundament. I deixem anar les mans i puges per voler l'esquena. Portarem la cama esquerra, el pauet apropet de l'esquió dret, a l'esquió esquerra, peu en flex, creixes cap al cel. La mà esquerra al darrere, toquen els ditets de les mans al terra. Inhales, eleves el braç dret. I exhalant, t'abraces i creues, comences torsionant des de baix. Inhalant, creixent. I exhales, avances. El peu en flex, el peu dret, ben actiu, la cama. I tornem cap al centre. Ajuntarem els pauets juntets. Els agafes. Inhales, obres pit i exhalant et plegues al davant. Aviat es tallarà, si voleu seguir la classe i torneu a posar el mateix número. I puges cargolant vèrtebra per vèrtebra. Tanques els genolls i ens posarem amb els pauets separats a la distància de les caderes, les mans darrere, sota els ombres, un pelet més enrere. Inhales i elevarem a la taula, obrim pit, adaptes la distància i exhalant baixes. Inhales, eleves i exhalant. Baixes, podem provar aquesta última, si vols, amb les cames estirades. Si no la fas igual, dits en punta, inhales, eleves i exhalant baixes.
Els peus els portarem al terra. Les mans agafem les cames i baixes arrodonint l'esquena. A poc a poc. Portarem genolls cap al pit, t'abraces. Pots balancejar a banda i banda, fent un petit massatge. I anirem a la postura de Sarpangasana, les mans al terra, i portarem els genolls cap al pit, eleves, si estàs bé aquí, et quedes aquí. Si és massa difícil, simplement aixeques les cames i els peus en flex. Si no, porta genolls cap al pit i estira les cames a darrere que volen anar a tocar el terra. I d'aquí, ara portes les mans a les lumbars mirant cap al cel i lentament pots doblegar els genolls i eleves les cames cap al cel. Els pauets van situats sobre els nostres ombros i respires inhalant i exhalant. Aquesta postura pots quedar també amb els genolls sobre el pit o estirant les cames al cel. Busques la teva postura. I respires aquí, permet el pit, protegint les cervicals. Si sents algun dolor, baixa, I doblega genolls i els pauets se'n van enrere. Halasana. Estirarem les mans, els braços al terra i amb l'ajuda de les mans vas baixant lentament vèrtebra per vèrtebra. Estirarem els pauets, les cames llargues cap al terra. Les mans les situes sota els glutis i amb l'ajuda dels colzes empenys amb els colzes i obres pit i el cap entra cap endins. Anem a la postura del peix per compensar l'altre. La respires, inhalant i exhalant. I sortim lentament, t'estires i genolls cap al pit. Fes els moviments que et vinguin de gust, que tinguis ganes de fer. I anirem a la relaxació final. Si vols, agafes una manta, no crec que la necessitem. Ens estirem. Shavasana. Estirarem les cames, deixant caure els peus cap als laterals. Els braços els separem del nostre tronc, miren cap al cel les manetes. I fem una respiració profunda, inhalem. I exhales profundament. I continuem respirant natural. I aquí en Shavasana és on sentim, on memoritzem tots els moviments que hem fet. On ens relaxem. On aprenem. Començarem relaxant els ditets dels peus. Talons, relax. Les cames, relax. Genolls, caderes, relax.
Aquests de les mans, braços, colzes, relax, ombros, coll, relax, abdomen, costelles, columna, relax, mandíbules, llengua, relax, els ulls, front, cara, relax. Entreguem el nostre cos a la terra. Disfrutant de la pau i de la nostra presència. No tenim res més a fer. Disfrutar. A poc a poc començarem a mobilitzar els dits de les mans, dels peus, pots estirar els braços darrere el cap, fer les mans. Portarem els genolls cap al pit, ens abracem i ens agafarem per l'exterior dels peus o pels turmells, doblegant els genolls. I anirem a la postura del Happy Baby, balancejant banda i banda. Pots estirar un peu i arronsar l'altre. Estires una cama i arronses l'altra, balanceges. Ens retrobem amb el nostre cos. I anem parant. Portarem els genolls, els deixem caure cap al lateral dret. En posició fetal. Amb l'ajuda de les mans ens incorporem lentament. I ens anem a sentar a la postura inicial. Les mans sobre els genolls, esquena llarga. Deixem ombros ben relaxats. I escoltem com ens trobem. Sentim l'efecte de la pràctica. Inhalarem, braços cap al cel, obres. I exhalant, les mans van pel centre, deixant anar. Inhales, t'obres lentament, obrint cap al cel. Captant energia renovada. I exhalant, deixarem anar pel centre. Portarem les mans davant del pit
I en la propera inhalació, si voleu, em podeu acompanyar amb el mantra Om. Inhales. Namaste.